Hola, com anem? Avui us vull parlar d'aquest llibre, Dolça introducció al caos, de la Marta Orriols. És un llibre que a mi m'ha agradat força. És la història d'en Dani i de la Marta, dos joves que són a la trentena i que s'estimen, viuen junts, i que viuen en una relació des de fa poc, un parell d'anys, i que és una relació molt, molt serena, molt, molt confortable. Viuen en un pis petit a Barcelona. Tots dos tenen unes feines creatives inestables, de vegades mal pagades. Una parella, doncs, que podria ser molt, molt actual, no? I molt semblant. Segurament que molts de vosaltres coneixeu alguna parella d'aquest tipus. I això, i viuen, doncs, plàcidament, tenen la seva relació, amb alts i baixos, però amb molta serenitat. Fins que un dia la Marta anuncia a en Dani que està embarassada i que no vol tenir la criatura. I a partir d'aquí ja comença el caos. Aquesta dolça introducció que us narrava fins ara, doncs es trenca quan hi ha aquest anunci i comença el caos perquè han de prendre tots dos una decisió. Ella ja l'ha pres, aquesta decisió. Ell, d'alguna manera, respecta que ella tingui la llibertat de tirar endavant aquesta decisió, però entre tots dos apareixen molts dubtes, moltes incerteses, moltes pors. Sobretot, ell és partidari de tirar endavant l'embaràs, encara que no ho digui d'una forma oberta, però hi ha tota una anàlisi que fa la Marta Orriols del personatge d'aquest en Dani, que arribaria a explicar una mica aquesta motivació, no? La novel·la té una introspecció psicològica en els personatges molt important. El llibre es divideix en dues parts. Una part està dedicada a ell, a en Dani, i ens analitza, doncs, tota la seva infantesa, la relació actual que té amb la Marta, amb molts flashbacks. Llavors hi ha una segona part que també ens parla d'ella, de la Marta, i també ens descriu la seva infantesa i ens explica, doncs, la relació que té amb els pares, etc. També en Dani, la relació que té amb els pares. Tot això ens ajuda a entendre una mica la situació que estan vivint en aquest moment, que han de prendre una decisió molt important. I és una decisió, doncs, que els pot canviar la vida, perquè decidir una cosa o una altra representa sempre una decisió, sempre representa una renúncia. I clar, i llavors s'instal·len tots dos en aquest caos, que és està ple d'ambivalències, d'incerteses, de pors, com us deia abans. I la Marta Orriols ho explica meravellosament, amb una prosa intensa, amb una descripció de les situacions i de les emocions d'una forma molt minuciosa i molt exacta. I bé, és un llibre, doncs, que quan l'agafes t'atrapa i no el pots anar deixant, perquè aquest parell de personatges, doncs, viuen, doncs, unes situacions difícils, i que ens porten a una exploració de la psique humana, no? O sigui, el per què, doncs, moltes vegades, en situacions, diguem-ne, aparentment, que no ha de passar res, doncs, un fet com aquest, doncs, ho capgira tot, i llavors són moments crucials per ells com a individus, perquè s'han de repensar com a individus, però també com a parella, no? Perquè la parella s'ha de repensar, perquè arran d'aquesta decisió, doncs, les relacions s'esquerden una mica. Al final és una mica obert, però vaja, la novel·la, doncs, tot això que us estic dient ho explica d'una forma formidable. És una novel·la que jo us aconsello, de totes. Està publicada a Periscopi
I la Marta Orriols ens torna a demostrar aquest gran talent literari que té i aquesta capacitat que té d'agafar un tema com aquest, que és un tema molt quotidià, i convertir-lo en un relat d'una magnífica factura literària. M'ha agradat molt el llibre i res, doncs us el recomano perquè, francament, crec que paga la pena llegir-lo i us agradarà força. Jo penso, vaja. Doncs vinga, va, que vagi bé i fins a la propera.